Les cases del governador. Amb motiu dels actes del 35 Congrés Eucarístic de Barcelona, el 27 de setembre de 1952 es va ordenar la pavimentació d'una esplanada al barri de Verdum per la construcció d'habitatges econòmics sota el patrocini del governador civil Felipe Acedo Colunga. L'objectiu era desplaçar provisionalment els barraquistes que vivien enmig de la Diagonal. L'arquitecte encarregat del projecte havia dissenyat abans el penal de Burgos. Les cases es van inaugurar oficialment el 10 de juliol de 1953, amb la presència de les autoritats eclesiàstiques, polítiques i militars de l'època. Aquesta mesura de trasllat temporal va durar fins que l'any 1992 la Generalitat i l'Ajuntament van acordar la demolició dels blocs i substituir-los per 633 habitatges nous. Malgrat això, algunes famílies van haver d'esperar encara 20 anys més per veure l'enderrocament de les últimes cases del governador, que encara restaven en peu. El conjunt urbanístic integrava un total de 906 pisos aixecats en poc més d'un mes amb materials d'ínfima qualitat, com ara ciment aluminós. Eren habitatges de dimensions molt reduïdes, al voltant dels 23 metres quadrats, i molt sovint sense serveis bàsics com aigua i llum. Aquestes cases de paper, com les va anomenar el periodista Lluís Marsillach, es repartien en 41 blocs amb safareig i lavabos compartits. En alguns d'aquests habitatges convivien fins i tot famílies de 5 i 6 membres en condicions d'extrema precarietat i sota un ferri control policial pels perills de marginalitat i delinqüència de la zona.